Xbox. Ei, tinc gana. Podríem cruspir-nos al senyor Colom. És un personatge molt secundari i som a l'últim capítol. Deixa-ho córrer. Crec que sospita alguna cosa. Ja hi vaig jo. Potser és una ànima caritativa que ens porta pizzas i hamburgueses. Hola, vinc per això de l'habitació del lloguer. Ei, com mola aquest cau marginal. M'ajudarà a inspirar-me. I tu a què et dediques? Soc músic. O sigui que guanyes quantitats obscenes de diners que podrien servir per pagar-nos l'habitació, oi? No, jo passo de la merda comercial. Just ara preparo una òpera amb un senyor disfressat de pollastre. Em dic Wolfgang Amadeus Mozart. Escolta, aquest Mozart de què va? Es passa el dia bevent cervesa i tocant sonates. Sí, i em penso que s'ha cruspit el senyor Colom perquè fa dies que no el veig. Adéu, nenes! Però què hi feies allà dins? Un dels meus famosos quartets vienesos. Però què cony fots, tio? M'agrada viure al límit. Tots els músics ho fan. Mira en Beethoven. El meu lema és... sexe, drogues i sinfonies en re major. Això d'aquí és el que sembla que és? És rapè. T'ho fots pel nas i pots estar esternudant tota la nit. M'ho porta un camell de Salzburg. En voleu? Jo passo aquesta merda, se't menja el cervell. Jo sí que en vull. Sempre he volgut esternudar. Tu t'has cruspit el senyor Colom, mentider! Seguretat! Seguretat! Figaro! No. Figaré! No. Figaro! Figaro! M'agrada! Escolta, això és insofrible! No podem dormir! Ni tan sols mirant-nos tomàquets verds fregits. Para ja i vés-te'n al llit, sisplau! Però què dieu? Si tot just ara ve la banda a assajar uns temes! Ara? A les 3 de la matinada? Ei! Hola! Què passa? Què collons és això? Molt bé! Tothom està a punt? One, two, one, two, three, four! Però què és aquest soroll infernal? Ja no ho aguanto més! I hem de fer alguna cosa! Crec que tinc una idea! Perdoneu! Podeu parar? Jo és que flipo amb el vostre rotllo dels violins i tot això, però sabeu què és el que em penso que molaria ara? Esternudar! Sí! Esternudar! Esternudar! Sempre he volgut esternudar! Sí! Esternudar i unes quantes prostitutes! Un moment, però... no tenim rapè! No pateu, jo sí. Tinc un paquet de rapè que m'han portat amagat al xassís d'un carruatge. On dius que tens aquesta merda? Darrere d'aquella porta. No entenc com duren tan poc els rellogats en aquesta casa. Per cert, t'ha trucat la Megan Fox. Busca una habitació de lloguer per fer aeròbic despullada. Què? I què li has dit? Bé, que depèn si renovem i fem una segona temporada de la sèrie. Continuarà?